A veure, què considerem, després de tot això, de tants llistats, d'una banda les volem desglossar, d'altra banda quan les tenim desglossades volem retornar a tenir una cosa més global perquè també no permet avançar tant en detall. Doncs els aspectes clau, i ara parlaré una mica de les reflexions que des del Centre d'Experimentació i Documentació en Ciències, on aquest any estic, doncs els aspectes que es consideren clau o quins canvis hi ha d'haver perquè realment les activitats a l'aula ens serveixin per desenvolupar aquestes competències. La integració de coneixements, entenem per continguts, evidentment, els conceptuals i aquests més procedimentals de comprensió, escriptura de textos, és a dir, a l'hora que s'introdueix un coneixement hi ha d'haver tota aquesta manera de treballar de manera totalment integrada i també integrada. Nosaltres, per exemple, a l'ESO abans era molt més separat, potser activitats de física, de química o de biologia, i cada cop la tendència a que si les activitats parteixen d'un context o d'una pregunta és a interrelacionar més tot això. La funcionalitat, l'aplicació, que també estava definida clarament en la definició primera de competència, és a dir, s'ha de poder aplicar en un altre context per veure si realment s'entén la idea i té sentit, i aquesta capacitat d'autonomia i de continuar aprenent. I això, quan diem, i això en el dia a dia de l'aula, com ha de ser la gestió per afavorir, doncs evidentment s'ha d'estimular que els alumnes interaccionin, aprenguin dels seus propis errors, per exemple, avaluant-se ells mateixos o en grup, en graelles, per poder avaluar el treball dels companys. És a dir, construir l'aprenentatge a partir d'aquesta idea, promoure la lectura, és a dir, tot l'aspecte de treballar les capacitats cognitivo-lingüístiques és molt important, i aquest treball individual i també cooperatiu fonamentat en aquest diàleg i interacció. Com pensem que haurien de ser aquestes activitats? Doncs les activitats per portar a l'aula haurien de ser unes activitats, i tot el que tenen en comú és que parteixin d'una situació problema, és a dir, contextualitzades a partir de problemes quotidians, socials, ambientals, que tinguin sentit pels estudiants, i a partir d'aquí, amb la necessitat de resoldre aquest problema, puguin d'alguna manera introduir la part de continguts a partir d'experiments, a partir d'una recerca, per aquest pensar ciències, que de fet és tot aquest raonament i aquesta modelització que hi ha per anar construint coneixement. Comunicar, que vol dir discutir, argumentar, i transferir el coneixement a noves situacions. I en concret, en el CSIC-CDEC, hi ha un grup de treball que des de fa una mica més d'un any intenta elaborar unes activitats que tenen totes sempre, parteixen d'aquest marc i que s'estan experimentant a l'aula. De fet, us diré on les podeu trobar, estan ja penjades a internet, però que estan sent avaluades i constantment remodelades per veure si fent aquest tipus d'activitat amb aquestes característiques que us he anat comentant, doncs realment podem avançar en el sentit aquest. Per poder autoavaluar-nos aquestes activitats i quan hem dissenyat un material veure si realment encaixa amb les condicions que hem dit que eren claus perquè realment així s'ha anat veient. Hem dissenyat hem consensuat aquests indicadors competencials, preguntant, està contextualitzada, permet pensar ciència o promou fer ciència, potencia l'ús del llenguatge. Probablement veieu que si compleix tots aquests requisits, tots aquells llistats de competències hi són aquí dins d'alguna manera, no les especifiquem una a una, però fomenta l'aprendre a aprendre, potencia el treball en grup, ajuda a relacionar coneixements, etc. Bé, us presento aquí, com que ja m'he pensat que al connectar a internet tampoc hi hauria temps, doncs en el web del CSIC-CDEC, que teniu aquí, aquesta és la pàgina principal, doncs hi ha una mica més avall un enllaç que porta en aquests materials elaborats per aquest grup de treball. Això és com un llistat de les que de moment hi ha penjades, hi ha un conjunt d'unes 15 o 20 activitats, la llista és llarga. Estan una mica classificades per nivell, pensant en quin curs de l'ESO i amb les paraules clau per tal de poder-les triar. Totes tenen guia didàctica.
I aquest és un altre tros, és a dir, si continuéssim s'especificarà això és que s'ha acabat el temps. És una manera... Bueno, que em sembla que ja estic... No sé. Algun dels procediments que es treballen és per presentar-vos una mica. També faré com la de veure qui ha entrat a consultar. No sé si entrarà gaire gent. I aquí una mica el recull d'on hem tret. Això és un altre avís, ja. El recull d'on hem tret tota aquesta reflexió i tota aquesta quantitat d'informació. Tenim les adreces del currículum i la part de llibres també us la podem completar. I moltes gràcies, a veure si hi ha temps per preguntes i per debatre una mica entre tots.